La nostra companya Júlia Torremadé ha pogut parlar amb uns quants d'aquests efectius que estan treballant per recuperar la normalitat al País Valencià, i això és el que li han explicat. Jordi, quants efectius arribeu el divendres i què és el primer que feu? Vam arribar uns 30 vehicles, amb 80 bombers i operadors de comunicacions, i vam anar al centre de comandament, on ens van assignar dues zones. Una és on estem aquí, a Catarroja, on hem estat treballant dia i nit, vale, per intentar doncs retornar a la normalitat. Gerard, potser aquesta zona que estem anant ara és de les més devastades, no? O la que no han pogut arribar tant als equips. Ara es veu molt net, però aquí com vam arribar hi havia bàsicament muntanyes de cotxes, muntanya d'escombros, d'arbres, de vegetació, de mobiliari urbà, i no podíem accedir. I bàsicament el que hem començat a fer és retirar vehicles, fer una passada mínima banda i banda per poder fer accés per entrar nosaltres als vehicles de bombers, i començar a retirar per arribar als pàrquings principals i si algú li feia falta sortir. I ara, com veieu, doncs, la zona ha millorat, tot i que hi ha molt de fang, però les vies pràcticament estan retirades de cotxes. Quan parlo de retirada de vehicles pot semblar una cosa com molt fàcil, però estem parlant d'alçades de fins a 3-4 alçades de cotxes uns sobre els altres i carrers en els que la gent no ha pogut sortir. Sí, ara aquí nosaltres ens dirigirem a una zona on tenim un vehicle que està fent un esgotament d'aigua, d'un pàrquing. Ara mateix acabes d'entrar, acabes de sortir, de fet, d'un pàrquing que està inundat, no? Sí, anem fent extracció d'aigua, i a mesura que és possible, doncs entra dins del pàrquing per descartar o per intentar localitzar si hi ha algun cos d'alguna persona i anar revisant vehicles per això, per assegurar que no hi hagi ningú al seu interior. Com es coordina un equip de bombers que ve de Catalunya aquí al País Valencià? Doncs intentant que hi hagi la màxima coordinació. De fet, ens han doncs demanat que siguem el màxim d'autònoms i així intentem ser-ho. Ens han assignat en un sector, s'han dibuixat un sector sobre un mapa, aquest és el sector 6, i ens han donat aquests objectius i, per tant, coordinem els nostres recursos propis i alhora tota aquella gent que ve amb màquines, no el personal voluntari que ve a fer altres tasques, sinó tot el que és maquinària i camions i vehicles que necessitem per poder fer aquesta neteja. I nosaltres doncs estem vetllant perquè no hi hagi cap accident, sobretot, que no hi hagi cap atrapament de maquinària o que es faci mal. Creieu que us esteu organitzant bé amb la resta de cossos de seguretat, la resta de cossos d'emergències? I el que sí que és veritat és que no hi ha hagut molt contacte amb els altres cossos operatius, perquè sí que ens van donar una zona i ens l'hem hagut de fer nostra, sense demanar doncs ajuda externa. Creieu que era necessari arribar abans? Els primers dies van intentar doncs prioritzar amb els seus recursos o amb els que van creure convenients per poder doncs gestionar l'emergència, i entenem doncs que la nostra ajuda doncs no va ser prioritària, i per tant contents d'haver estat doncs aquests 3 dies i els dies que faci falta doncs a partir d'ara. Nosaltres som una organització, ens devem a una jerarquia, i el que ens diguin i ens autoritzen, venim aquí. I quan hàgim de marxar, marxarem. No sé si hi ha algun mecanisme psicològic que digui no, no, no m'ajudeu, que ja ho faré jo sol.